Gràcies també per haver vingut. Es tracta d'estar com 45 minuts xerrant sobre quines possibilitats té l'estadística en aspectes tan diferents com això de comptar peixos, de comptar taxis, i reflexions al voltant també dels aniversaris, i parlarem una mica de càlcul de probabilitats i aquestes coses. Comencem ja. La primera idea seria com saber quants peixos hi ha en aquest llac. Això sembla una cosa difícil, no? Jo ho he demanat a estudiants de batxillerat, on he fet algunes vegades xerrades, també de divulgació de l'estadística, doncs de què farien ells per estimar el nombre de peixos que hi ha en el llac. No es tracta de saber el valor superexacte, perquè això seria dificilíssim, sinó de tenir un ordre de magnitud, i les idees són des de buidar el llac, que no és una bona idea, perquè sabíem quants peixos hi havia, però no quants hi ha. També mirar quants metres hi ha en un metre quadrat i multiplicar per la superfície del llac. Això és això de la regla de 3, que es té molt al cap, que tampoc és una bona idea, perquè potser les aigües són tèrboles i no es veu quants peixos hi ha en un metre quadrat, a part que ningú garanteix que els peixos estiguin uniformement repartits pel llac, que segur que no ho estan. Per tant, s'han de pensar altres maneres de fer-ho, i la veritat és que els biòlegs ho fan. Estimen quants peixos hi ha en un llac o quants animals hi ha en una determinada zona. I a vegades aquestes coses són importants, doncs, quan els animals estan en perills d'extinció, saber quants queden doncs, és una tasca important i no és fàcil de fer-ho. Les tècniques que es fan servir s'anomenen de captura i recaptura o de pesca i repesca quan es tracta de peixos. Imaginem que podem veure el llac, i aquests són els peixos que tenim en el llac. Doncs el que es fa és pescar una certa quantitat. Aquí, doncs, pam, per exemple, aquests d'aquí pescaríem 15 peixos i els marquem. Aquí els marquem. Naturalment no es pesquen com els pescadors que tiren la canya i els van enganxant d'un amunt, sinó que hi ha tècniques de captura de peixos sense fer-los mal. Això els biòlegs saben bé com funciona. Hi ha una cosa que es diu electrofishing, que fiquen com un electrode dins de l'aigua que fa una descàrrega elèctrica i els peixos queden una mica estabornits i suren i es poden agafar. Llavors es marquen. Es tracta de marcar-los d'una manera que la marca no marxi fàcilment, però que la marca no impedeixi que el peix després es pugui moure. Per exemple, retallar una aleta no val. S'han de buscar. I no és fàcil marcar els peixos. Sembla que marcar els ocells és molt més fàcil que marcar peixos. Però els biòlegs saben com fer-ho, total, es marquen, es deixa passar un temps, suficient temps perquè aquests peixos es puguin dispersar pel llac una altra vegada, i es tornen a capturar una altra mostra, que pot ser del mateix número que hem capturat al principi o un altre número. Aquí ho he fet igual, he marcat 15 al principi i ara altres 15, i d'aquesta nova captura, d'aquesta repesca, doncs alguns surten marcats. La idea és que si n és el nombre total de peixos que tenim en el llac, i aquest és el número que desconeixem, m és el número que hem marcat, i aquest sí que el coneixem, perquè nosaltres sabem quants hem capturat i hem marcat, tenim, per tant, després de fer aquest marcatge, una proporció de peixos marcats en el llac. Sí? Ara després, en la segona captura, n'agafem C, n'agafem el mateix nombre o un altre nombre, i d'aquests C apareixen R, ens apareixen marcats. Per tant, tenim una proporció també de peixos marcats en la segona pesca. Si els peixos s'han dispersat d'una manera uniforme i aquests números són grans, perquè aquests números són molt petits i potser pot haver molta variabilitat, però el que esperem és que en el llac hi hagi molts peixos i per tant aquests números seran grans, esperem que aproximadament aquestes proporcions siguin iguals, siguin molt semblants. Si aquestes proporcions són molt semblants, llavors ja ho tenim fàcil, perquè la proporció de peixos marcats sobre el total serà similar a la dels que apareixen marcats sobre els peixos que hem capturat la segona vegada, podem aïllar la n i ja fem uns càlculs senzills i estimem el número de peixos que hi ha. Sí? Aquí, doncs, amb aquests números que jo he fet i amb aquests peixos que he marcat, han sortit 75. Hi havia 75? Doncs no, perquè després els he comptat un a un i he anat aquí marcant els números per no equivocar-me i ha resultat que hi havia 67. Bé, he comès un error del 12% si fem els càlculs,
sobre el valor real, el que pretenia era tenir un ordre de magnitud. I un ordre de magnitud l'he obtingut d'aquesta manera. De totes maneres, en estadística no ens quedem satisfets donant un número i apostant per un valor concret. Perquè apostem per un valor concret i no queda clar si aquest valor s'acostarà molt o s'acostarà poc al veritable valor. Jo he dit 75, jo diria que està al voltant de 75, el número real de peixos que hi ha en el llac, i això és bastant cert, però ens demanem què vol dir que està al voltant de 75? És a dir, quina és la bondat d'aquest estimador? Al voltant de 75 vol dir que estarà entre 70 i 80? O vol dir que estarà entre 50 i 100? O vol dir que estarà entre 76 i 77? També volem donar aquesta informació, no només apostar per un valor concret, sinó donar el que anomenem un interval de confiança. Llavors, fent matemàtiques, diguéssim, i fent càlculs, es poden calcular aquests intervals de confiança. Que diem, amb una confiança del 95%, el veritable valor del número de peixos està entre aquest valor i aquest altre. I això sabem fer-ho. Però també ho podem fer per simulació, podem simular amb l'Excel. Jo no sé si vostès estan acostumats, potser no una mica. Diuen que amb l'Excel i l'anglès ja es pot anar a tot arreu, no? De fet, l'Excel i l'anglès són molt importants, perquè també pels que ens dediquem a l'estadística, l'Excel és molt important i també l'anglès. L'anglès potser és més important que l'estadística, fins i tot pels que ens dediquem a l'estadística. Per exemple, ens podríem preguntar quina és la qualitat de l'estimació si el nombre de peixos és 1.000, si marquem 100 i després recapturem 100 més. L'estimació que donarem serà bona o serà dolenta? He preparat un full d'Excel, perquè crec que l'Excel és una cosa que més o menys tothom fa servir, segur que el Ferran aquí fa servir l'Excel per planificar activitats i coses, i aquí he posat en la primera columna, suposem que hi ha 1.000 peixos en el llac, suposem que hi ha 1.000. Llavors, cada fila representa un peix, i un 1 vol dir que el peix està marcat i un 0 que no està marcat. Per tant, aquí tindria 1.000 peixos, 100 uns i 900 zeros. Això aquí, si arribo fins al final, doncs arribarà fins a la fila 1.001 perquè la primera estava ocupada amb els títols. És a dir, cada número d'aquests representa un peix i un 1 vol dir que està marcat i un 0 que no està marcat. I aquí el que he fet és col·locar números aleatoris d'aquests que l'Excel es posa això de igual aleatorio i sobre hi estan com parèntesi i ja dona un número aleatori. És un número aleatori entre 0 i 1, però em serveix, no importa quin número sigui, si és aleatori ja em va bé. I faig servir els números aleatoris per desordenar aquesta columna que representa els peixos, perquè després jo aquí copiaré les 100 primeres files, i perquè aquestes 100 primeres files, que representarà els 100 peixos de la repesca, perquè aquestes 100 files siguin una mostra aleatòria del total de peixos que hi ha en el llac, doncs haig de desordenar a l'atzar els valors de la primera columna. Sí? Ara no sé si... Sí, no? Perfecte. I això com ho faig? Doncs el que faré serà ordenar els números aleatoris arrossegant en aquesta ordenació els números de la primera columna. Després vostès poden jugar, si volen, a casa seva amb l'Excel. I llavors aquí faig ordenar, ordre personalitzat, ordeno segons els nombres aleatoris, faig acceptar i m'ha desordenat a l'atzar els números de la primera columna perquè he ordenat els de la primera. Que ara aquí no apareixen ordenats perquè immediatament després d'ordenar-los genera uns altres números aleatoris. Això és una cosa una mica rara, però en qualsevol cas, ordenant els números aleatoris i arrossegant en l'ordenació els números de la primera columna, el que fa és desordenar a l'atzar els de la primera columna. I ara, per tant, les 100 primeres files serà com una mostra aleatòria de les 1.000 files que tenia en aquesta columna. Llavors, les he copiat aquí el que tinc és simplement copiat cel·la a cel·la, està copiat, aquí tinc un 1 i aquí està l'1, aquí hi ha un 1, un 1. He copiat les 100 primeres són com una mostra representativa. He copiat
quants uns hi ha en aquesta columna, que hi ha 9, simplement sumant. Aquí el que fa és sumar els valors des de C2 fins a C101. Aquí en compte els uns que hi ha. Hi ha 9 uns i aplicant aquella regla, que aquí seria 100, que són els que he marcat, per 100, que són els que he capturat, partit per els que trobo marcats en la repesca, que són 9, em dona l'estimador de peixos que hi ha en el llac. En realitat hi ha 1.000, però aquí m'ha sortit 1.111. Una mica em dona al voltant del valor real. El que jo voldria ara és saber si aquestes diferències són grans o són petites. I per saber si les diferències són grans o són petites, ho faig moltes vegades. Quan jo ho faci de veritat, ho faré una sola vegada, no? I llavors jo sabré quin error puc tenir. I com ho faig moltes vegades? Doncs ho podria aquí tornar a repetir, ordenar, aquí pim, ara ja és més fàcil perquè ja tinc les coses fetes. Ara s'ha equivocat una mica més perquè ha trobat 12 peixos i l'estimació és de 833 i en realitat n'hi ha 1.000. Si ho vull fer moltes vegades no cal repetir aquestes operacions. No sé si sabeu que en l'Office la tecla F4 serveix per repetir l'última operació feta. Això també funciona amb el Word. I és una cosa interessant aquesta, no? Jo també quan ho vaig descobrir em va semblar molt curiós. I ara si faig F4, doncs torna a repetir l'última cosa que he fet. I ara ho puc fer moltes vegades i podria apuntar-me aquests números i tenir una idea de quin és l'error que espero quan faig aquesta operació si hi ha 1.000 peixos al llac. També ho podria fer per altre número de peixos i d'aquesta manera estudiar quin és l'ordre de magnitud que es comet. Sí? Jo ho vaig fer en un programa que ho simula ràpid i que guarda els valors que va obtenint. De fet, també amb l'Excel puc guardar els valors que surten i fer-ho aquest estudi automàticament. Després veurem altres fulls d'Excel que això es fa automàticament. Ho vaig simular 10.000 vegades en un programa que es diu Minitab, que és un paquet de software estadístic, i aquí estan els valors de peixos que surten marcats en la repesca, en un llac de 1.000 peixos en els que jo he capturat 100 i els he marcat i després he recapturat 100 més. Llavors, els que apareixen marcats en aquesta segona repesca, a vegades surt 1, una vegada va sortir 3 vegades, en 10.000 simulacions 3 vegades va sortir 1, això és tenir molta mala sort, perquè llavors fas una estimació molt inflada del número de peixos que hi ha, però és molt poc probable cometre un error tan gran. I aquí, una vegada van sortir 23 peixos, que també es comet un error no tan gran, perquè quan surten pocs peixos l'error per excés es dispara més ràpidament que els errors per defecte quan surten més peixos dels que haurien de sortir. Aquí, si surten 23, l'estimació és 435. De fet, aquí està el resum. El valor més freqüent és 10. 10 peixos en aquesta segona mostra és el valor, com us deia, més freqüent, surt un 15% de les vegades i endevina el número de peixos que hi ha en el llac. No hem d'esperar tenir tanta sort, però el 80% de les vegades el número de peixos que surten està entre 7 i 13, que porta a estimacions entre 770 i 1.400. Això passa el 80% de les vegades. Per tant, aquest seria l'error que esperem cometre el 80% de les vegades. Això es pot representar gràficament. Mireu que diem que el nostre estimador és un estimador que està esbiaixat, perquè tendeix a donar més errors per excés que per defecte. És més fàcil cometre errors per excés que per defecte. Ens agrada més els resultats d'aquests estudis representar-los gràficament, i aquí seria el número de peixos que s'obtenen si fem aquesta repesca havent marcat primer 100 i la repesca també amb 100, s'obtenen entre 7 i 13 el 80% de les vegades. Per tant, tindríem una aproximació bastant raonable, entre 770 i 1.400, el 80% de les vegades, sempre estaria entre més o menys 500 i més o menys 2.500. No hem tingut... No és normal tenir estimacions fora d'aquest interval quan el número real de peixos són 1.000.
De fet, aquí ens podríem preguntar més coses. El nostre estimador té un biaix, és a dir, tendeix a cometre més errors per excés que per defecte. Podríem calcular un estimador que no tingui biaix? Podríem fer els números d'una manera més complicada perquè apuntin al veritable valor sense desviar-se més cap a una banda que cap a l'altra? Com varia la qualitat de l'estimador al canviar el número de peixos pescats o el número de peixos repescats? I si es fan diverses repesques? Perquè també podríem fer diverses repesques. I si... Bé, doncs, això està en els llibres. En els llibres, per exemple, d'ecologia. Els llibres d'ecologia, l'ecologia està de moda, i la gent li sona bé això d'ecologia, estadística no sona tan bé, no? Però els llibres d'ecologia són llibres d'estadística. És molt interessant. Aquest llibre, que és com un manual dels que es dediquen a l'ecologia, doncs mira, el capítol primer ja parla d'inferència estadística, de recollida de dades, de no sé què. El capítol segon parla d'això, d'intervals de confiança, d'estimació de la grandària de les poblacions i de... Bé, això, el capítol segon parla exactament d'aquest tema del que jo he fet una pinzellada, d'estimar l'abundància de les poblacions amb tècniques de marcatge i recaptura. El mètode de Petersen és aquest mètode tan senzill que jo he explicat, que es basa en aquesta proporció, que és un mètode bastant dolent. Però els professionals no utilitzen aquest mètode, utilitzen mètodes més complicats, perquè això es pot anar complicant cada vegada més. Són mètodes que costen molt més de justificar, que l'aparell matemàtic és més complicat, però que donen estimacions molt més bones. L'estadística és una eina fonamental en el món aquest de l'ecologia i de la biologia. També hi ha altres llibres, si aquest sembla soso, també existeix aquest, que justament tot el llibre es dedica només a com comptar animals amb aquestes tècniques, i no és tant un llibre tan matemàtic, podríem dir, o tan estadístic, tan teòric com és aquest, sinó que aquest també explica els aspectes així matemàtics, però tracta de com marcar també els animals, aquestes coses que també són importants, de com cal marcar-los, depenent de si són aus, també poden ser mamífers o peixos o el que sigui. De fet, les tècniques més sofisticades també tenen en compte que un cert percentatge de peixos poden morir a causa del marcatge. És a dir, el marcatge augmenta la mortalitat. Els peixos marcats tenen més probabilitat de morir que els no marcats, ja sigui per la marca o ja sigui per la manipulació que han tingut per marcar-los. També es té en compte la pèrdua de marques, perquè es veu que les marques que els hi poden fer, doncs també hi ha una certa probabilitat que es perdi, i això també es té en compte. Fins i tot la pèrdua de mobilitat que pot ocasionar la marca, tot això són com factors que entren en el model matemàtic que es fa servir, però que donen unes estimacions molt més precises. També podem aplicar una mica aquestes tècniques per comptar quants cigrons hi ha en un quilo. No sé si algú de vostès s'ha entretingut mai en comptar quants cigrons hi ha en un quilo. No. Jo sí. Però hi ha gent que fa una torre Eiffel amb mistos i no sé què, no? O sigui... Bueno, jo no només els he comptat, sinó que he convençut a la meva dona i un dels meus fills perquè també els conti, que això té més mèrit que comptar-los jo. És fàcil comptar quants cigrons hi ha en un quilo? Doncs sí, la veritat és que haig de dir que sí, perquè jo pensava que seria molt difícil i llavors jo, doncs amb les meves tècniques estadístiques, seria capaç de fer-ho més ràpid i més bé. Però no, he descobert que no, que si es fa amb meticulositat i d'una manera ordenada i bé, doncs es pot comptar. Es triga uns 20 minuts en comptar quants cigrons hi ha en un quilo i hi ha uns 1.400 o 1.500 cigrons. I si els compten diverses persones, donen números iguals o no? Jo pensava que no, però és que sí, la veritat és que sí. Jo pensava que la gent es descomptaria i que la meva dona després ja no sabria si, o jo mateix, si els havia comptat o no els havia comptat i que això seria un lío i que hi hauria molta diferència entre el valor que donava un i el valor que donava l'altre. Doncs no. Hi ha com 2 o 3 unitats de diferència. De fet, vaig descobrir que aquestes unitats de diferència no és que ens descomptéssim comptant els cigrons, sinó que en un paquet de cigrons alguns estan trencats i alguns hi ha com mitats. També pot haver una pedreta, que de fet... Llavors, o a un li falta una quarta part.
Llavors, el criteri per comptar els mig cigrons, si no ens posem d'acord, doncs un aplica un criteri i un altre aplica un altre. No és una cosa irrellevant aquesta, perquè quan es recullen dades és molt important que els criteris que s'apliquen siguin uniformes i tothom estigui d'acord en mesurar amb els mateixos criteris. Perquè amb els dos cigrons que estan partits, doncs un pot guardar les dues meitats i quan té dos, doncs fer un i aquest comptar-lo com a un, o simplement les meitats no comptar-les, o comptar les meitats com a cigrons sencers. I això fa que hi hagi diferències de 3 o 4. És un descobriment interessant, una cosa com experimental, diguéssim, tocant el... De fet, una altra manera de fer-ho és pesant uns quants i fent una proporció. Jo pensava que això tampoc funcionaria massa perquè les bàscules que tenim a les cuines de casa no són massa precises, doncs també em vaig equivocar perquè sí que era precisa i realment s'estimava molt bé el número total pesant uns quants i fent una regla de 3. I per tant aquí lo de la pesca i repesca no funciona, o no cal que funcioni. Però si en comptes de cigrons fossin grans d'arròs, llavors jo ja no seria capaç de comptar quants grans d'arròs hi ha en un quilo. O si fossin llenties, em costaria molt i em faria molta mandra. Mentre que amb aquesta tècnica de marcar uns quants, barrejar-los i agafar una altra mostra i a partir d'aquí fer unes proporcions, amb uns estimadors potser una mica més sofisticats que el que us he ensenyat i que buscaré en els llibres, podria tenir un valor molt aproximat del número de grans d'arròs que hi ha en un quilo. Sí? Aquesta seria una mica la idea. I ara passem a comptar taxis. Quants taxis hi ha a Barcelona? Jo alguna vegada havia demanat això com el gran misteri que ara descobrirem. I llavors algun jove es connectava amb el telèfon mòbil a la web de no sé on i em deia tants, i ja m'havia fotut, ja m'havia aixafat tot el meu discurs. Per això ara jo ja dic, mira, ho podem mirar en aquesta web i resulta que hi ha 10.481. Però suposem que no ho sabem i que no tenim manera de saber-ho, o que estem en una altra ciutat i no tenim accés a internet o tal. Com podríem estimar el número de taxis que hi ha? Bé, podríem fer servir el mètode aquest de la pesca i repesca o de la captura i recaptura. Podríem marcar uns quants i després veure si veig els marcats o en quina... Però això de marcar taxis no és una bona... És a dir, es podria aplicar exactament el mateix esquema que per comptar animals en un bosc, però no crec que fos... De fet, és molt més fàcil, perquè els taxis estan numerats, aquí, pim, pim, i això facilita molt l'estimació del número total. De fet, estan numerats i aquests números de llicència no són com les matrícules, que sabeu que quan un es compra un cotxe nou, doncs el seu número de matrícula és un número més que l'últim. I quan un cotxe es dona de baixa, doncs jo crec que aquesta matrícula desapareix, no sé. En el cas de les llicències, doncs hi ha un cert nombre de llicències i si un taxista es ven la seva llicència i és la número 3.000, doncs el que la compra té la llicència 3.000. I encara que sigui l'últim que s'ha incorporat a fer de taxista, el seu número no és l'últim número, sinó que és el que ha comprat. I per tant, bàsicament, els números de llicència són números correlatius des de l'1 fins al número total de llicències que hi ha. Hi ha alguns forats, no sé si els 100 primers taxis estan en el museu del taxi o no sé què. I també hi ha alguns forats perquè no sé si en algun moment l'Ajuntament va comprar com llicències per reduir el número total de taxis que hi havia en circulació, però podem suposar que bàsicament el número de llicències és un número correlatiu que va de l'1 fins al número total de taxis que tenim. Llavors, clar, ara ja sí que és més fàcil estimar el número total. Si una mostra de valors d'una població que està numerada fos aquesta, no sé quan diríeu que és el número d'elements que té aquesta població. Quants diríeu? Voluntari. 90. Ah, perfecte. Potser. Sí, ja està bé. No sé si algú... O 100, no? Jo diria 100, perquè els números rodons ens agraden molt. Però clar, això d'inventar-nos un número, tot i que sembli raonable, tu has dit, aquí podríem discutir, jo crec que s'ha entès, que són 90 o... Perquè l'últim és 81, deu ser una mica més... Sí.
Sí, 70 no, perquè si estan numerats i arriba fins al 81, tal. I 1000 tampoc, perquè si agafes una mostra a l'atzar de 7 d'una població que estigui numerada de l'1 al 10.000, la probabilitat que surtin el 7 entre els 100 primers és petitíssima i, per tant, això és molt poc probable, és molt més raonable pensar que el número estarà al voltant de, si vols un número rodó, 100 o 90, com tu deies, o aquest ordre de magnitud. Sí. Com podem buscar una regla, una manera de calcular que doni automàticament aquest número total? Doncs, en una població que està numerada es verifiquen unes propietats. Una és que 2 vegades la mitjana menys 1 és el número total de dades que tenim. Per exemple, si la població és de 10 elements, això està numerat de l'1 al 10. La mitjana seria 5,5. Ho podríem calcular, però... I la mediana, que és una cosa que s'aprèn en les primeres classes d'estadística, no sé si us en recordeu d'això de la mediana, que és el valor que queda en el centre, quan estan ordenats de més petit a més gran, aquí ja estan ordenats. Si el número de dades és parell, no hi ha cap que quedi exactament en el centre, llavors és el promig dels dos que queden en el centre, que seria 5,5. De fet, en una població que té els seus elements numerats, la mitjana d'aquests valors és 5,5 i la mediana també, bueno, és 5,5 si és 10, i la mediana també seria 5,5. I, en general, 2 vegades la mitjana menys 1 és el número total, en aquest cas 2 per 5,5 serien 11 menys 1, 10, o 2 vegades la mediana menys 1 també seria el número total. Si això passa en la població, si la nostra mostra és com una mostra representativa de la població que està escollida a l'atzar, podríem aplicar aquesta regla per estimar el número total d'elements de la població. Per exemple, amb aquests números d'aquí, doncs la mediana és 48 perquè queda en el centre i la mitjana seria 51,14, això és qüestió de calcular-ho i de veure quant dona. Doncs aplicant aquesta regla que es dona en la població, i també podríem suposar que es dona en la mostra, doncs 2 vegades la mitjana menys 1 dona al voltant de 101 i 2 vegades la mediana menys 1 dona al voltant de 95. Per tant, aquesta podria ser la regla de càlcul per estimar el número total que tenim. Aquesta regla que sembla senzilla i ens agrada perquè és senzilla i pot donar estimacions d'una manera molt fàcil, té un inconvenient, i és que pot donar estimacions que són evidentment falses. Llavors un queda molt malament si aplica les matemàtiques per arribar a una conclusió que evidentment és falsa i que només amb el sentit comú un ja faria una estimació diferent. Si, per exemple, els números fossin 3, 4, 6 i 15, doncs la mitjana aquí seria 7, que és el promig, la mitjana és 7, és qüestió de fer els càlculs, llavors l'estimació del número total seria 13, ja veiem que hi ha 15, i la mediana seria 5, i l'estimació del número total seria 9, ja veiem que hi ha 15. Això no funciona. Per tant, hem de pensar un sistema diferent. El sistema diferent, si aquests són els valors, en realitat, l'única incògnita que tenim són els valors que venen a continuació de l'últim. Aquí tenim un esquema, ens han donat el 8, o hem observat el 8, el 14, el 22, el 27, el 35. Per tant, ja sabem que al davant del 8 en tenim 7, i entre el 8 i el 14 doncs tenim els que tenim. L'única incògnita són quants venen a continuació del 35. Aquesta és l'única incògnita per saber quants elements té aquesta població. Com podem donar un estimador de quants venen aquí a continuació? Potser una idea podria ser, per simetria, podríem suposar que els que venen aquí a continuació són els mateixos que tenim al davant del primer. Llavors, aquests d'aquí els col·loco allà i aquesta seria una regla d'estimació que segur que no cometria l'error aquell de 2 vegades la mediana menys 1 o 2 vegades la mitjana menys 1. Aquest ja seria. Aquest sistema té un inconvenient, una cosa que no ens agrada, és que no aprofitem tota la informació disponible. La informació en general és escassa i també tenim informació de quants hi ha entre el primer i el segon, entre el segon i el tercer, entre el tercer i el quart. De manera que una manera una mica més sofisticada de fer-ho, aquí, doncs seria comptar quants tenim al davant del primer, entre el primer i el segon, entre el segon i el tercer, etc. Aquí els he comptat
i fer el promig d'aquestes diferències, d'aquestes distàncies, i el promig d'aquestes distàncies afegir-lo a l'última. Això es diu variança? No, no. El promig... Desviació? Hi ha una cosa que és la desviació estàndard i la variança, sí. Sona, oi? Sí. No, la desviació. Sí, però no és ben bé això, no. No, però efectivament sí, recordo una mica, sí. No, aquí el que estem és intentant com adivinar quants venen a continuació de l'últim, aquesta. I 6, doncs, seria un número, i bueno, resulta que aquest és un estimador excel·lent, mentre que aquest primer de com comptar els peixos que hi ha en un llac, doncs s'entén bé, crec jo que s'entén, però s'ha de complicar bastant perquè l'estimació que doni sigui bastant precisa, que dona bastanta variabilitat en torno al veritable valor, i ho podem veure simulant amb l'Excel, ja ho hem estat fent una mica. Aquest és un estimador excel·lent. És a dir, no hi ha un altre estimador que sigui més bo que aquest per fer aquest tipus d'estimacions, de poblacions numerades, de les que agafem una mostra aleatòria i mirant els números dels elements de la mostra, estimar el número total que hi ha en la població. O sigui, aquí mirem quants hi ha al davant del primer i entre el primer i el segon i fem un promig i això li afegim a l'últim. Aquí el promig de les diferències, aquí una mica de fórmules, però aquests són els que estan al davant del primer, entre el primer i el segon, ara, entre el segon i el tercer i entre l'últim i el penúltim. Aquí resulta que aquest x sub 1 que està positiu marxa amb aquest que està negatiu, aquí tenim un x sub 2 negatiu i aquí un x sub 2 positiu i aquests marxen també, aquí tenim un x sub 3 positiu i per aquí hi hauria un que seria negatiu, i aquí tenim un que és negatiu i marxaria un que hi hauria per aquí que seria positiu, i en definitiva el que queda és x sub n menys n perquè restem una unitat en cada un dels termes partit per n i això al final és x sub n partit per n menys 1. Unes miques matemàtiques no massa complicades. I per tant l'estimador aquest que he dit que era tan bo és l'últim valor més l'últim partit pels que hem mirat menys 1. Aquest és... I per tant, jo vaig un dia sortir a fer fotos als taxis, els taxistes et miren amb una cara una mica rara perquè no entenen què fas fent una foto, sobretot quan enfoques com a la llicència. Però llavors el número més alt que vaig trobar era 10.000, bueno, aquest d'aquí, 10.467, llavors vaig fer 10.467 més 10.467 partit per 20 menys 1 dona 10.900 i pico, que és molt semblant al número real que anuncien en la pàgina web. Sí? Aquí la diferència és molt petita. També podem simular amb l'Excel. Aquí... Però és per saber el total de mostra, el total, no? Sí, el número total d'elements que hi ha. Sí. No només serveix per taxis, després comentem altres situacions. Aquí el que he posat són, suposem que hi ha 12.000 taxis, o sigui que la població té 12.000 elements que estan numerats correlativament des de l'1 fins al 12.000. I aquí està tot això numerat, i això arriba fins al 12.000. Sí? Aquí està. I aquí tinc números aleatoris perquè també m'interessarà desordenar aquests números a l'atzar per treure una mostra de 20. I com a mostra de 20 treuré els 20 primers, però perquè els 20 primers siguin 20 a l'atzar, els desordenaré a l'atzar i llavors, els 20 primers ja em serveixen. Per desordenar-los a l'atzar, el que faig és ordenar els números aleatoris. I aquí faig ordenar, orden personalizado, i números aleatoris, i pim. Llavors, aquí els he reordenat, ara ja no és tan correlatiu, sinó que el primer que he vist és el 4.420, el segon el 1.599, etc. Aquí tinc el valor més gran, aquí està, que és aquest, 11.000 i pico, i aquí, això està arrodonit, el valor més gran més el més gran dividit pels que he mirat, que són 20, menys 1, i amb 0 decimals, perquè no... I ara això ho podria fer una altra vegada. Ja sabeu que hi ha aquest truquillo de l'F4 que ho va fent automàticament.
orden personalizado, i ara ja està, pim, tal. Però la gràcia és que els números aquests que em van sortint d'estimació del valor de la població es vagin acumulant. Es pot fer també amb l'Excel que acumuli, aquí tinc un comptador que li poso un 1 i ara anirà acumulant aquí, de fet, també tinc aquí un gràfic que el posaré aquí al centre. I ara aquí ordeno. Ha sortit només un valor, però ara si faig F4 doncs van sortint altres valors i aquí doncs... Estimacions diferents. Sí, perquè cada vegada que estic tocant la tecla i cada vegada que toco la tecla doncs calcula una estimació diferent. Ara ja porto 100 i pico, allà hi ha un comptador i porto només 120 i pico. No estaré aquí, però bé, en aquestes 139 vegades que ho he fet, la primera és un 0 que no compta, en total són 138 vegades, el 75% ha donat entre 11.500 i 12.500, hi ha 12.000, sí? Però el 95% de les vegades, no, perdó, el 75% ha donat el valor real més menys 500, que és una estimació molt bona, i el 93% de les vegades el valor real més menys 1.000, sobre 12.000. És un error petit, és una estimació bona. Només mirant 20, només mirant 20 de 12.000. Soc capaç d'estimar el número total amb una aproximació molt bona. Sí? Ho he fet aquí simulant amb l'Excel, que vostès ho poden reproduir. Potser el de fer que acumuli els valors pot ser una mica més complicat, però no massa. Però és molt curiós perquè només cal aquí amb F4 doncs va fent i va fent i va fent i va fent i va augmentant les simulacions que es van fent. I si ho faig moltes vegades, doncs ho puc fer 10.000 vegades. 10.000 vegades tocant el botó és una mica lent i una mica cansat. Però ja es poden fer programets, llavors sí, cal programar. De fet, es poden fer programes també amb l'Excel, però ja és una cosa una mica més complicada, no? Però sense programar res, i només tocant la tecla F4 també es pot simular i veure què és el que està passant. Sortiré ja d'aquí. I altres, no només és un problema de taxis, també per estimar els corredors que hi ha en una cursa d'aquestes populars, que la gent porta un dorsal i que són números correlatius des de l'1 fins al número de corredors que hi ha. Doncs si fem unes fotos i veiem uns quants dorsals, podem estimar el número total de corredors que hi ha. D'una manera molt fàcil, amb pocs valors i amb pocs càlculs. Clar, hem de mirar de no fotografiar els primers, perquè normalment els que corren més són els que tenen números baixos de dorsal, perquè són uns números com privilegiats, i llavors aquests tindrien que prescindir d'aquests i fer les fotos al pelotón, diríem. Fins i tot, i de fet la Wikipedia explica una aventura que us explicaré ara, de que els militars utilitzaven aquestes tècniques, o els espies, per estimar el número d'armes o de tancs que tenia l'enemic. Perquè els fabricants tenen aquesta obsessió de posar com números de sèrie, per això de la traçabilitat i que si després s'espatlla un, poder identificar els que es van fabricar juntament amb aquest i poder-los repassar o reparar preventivament o el que sigui. I a través d'aquests números de sèrie, doncs els espies, a través del número de sèrie d'uns quants tancs o d'unes quantes armes que capturaven l'enemic, podien estimar el número total d'armes que tenia l'enemic. I això es va fer en la Segona Guerra Mundial i això està explicat en la Wikipedia, d'aquestes tècniques d'estimació del número total d'un conjunt, sabent d'un conjunt que està numerat, doncs sabent només uns quants números d'aquest conjunt. Bé, doncs això ho podem fer i ho podem fer bé i ho podem fer relativament fàcil. Ara tocaria parlar una mica d'aniversaris. És que la probabilitat de que dues persones hagin nascut el mateix dia, sense tenir en compte l'any, és a dir, que celebrin el seu aniversari el mateix dia, és molt més alta del que sembla.
Aquí som poca gent i jo crec que és bastant difícil que aquí dos haguem nascut el mateix dia. Però anem a fer-ho, d'acord? Jo he nascut el 12 d'agost. No, ningú ha nascut el 12. Ferran, tu quin dia? El 5 de novembre. No. Algú ha nascut el 5 de novembre? No. Vostè? Quin dia va néixer? El 31 de març. Ah, tu? El 30 de desembre. No, ui. ¿Cuánto? 3 de septiembre. ¿Y tú? 18 d'abril. 5 d'octubre. Quan? El 6 d'octubre. Tu el 6 d'octubre també? Algú ha dit 3 de setembre? Tu has dit 3 de setembre. Ah, he quedat superbé, perquè són pocs, són pocs, però mira, acabem, aviam si hi ha algun més. 29 de setembre? 30 d'agost? Si algú està repetit, ho dieu, 31 d'agost, no val? 4 de març? 26 de gener? 23 de març. Bueno, han nascut dos, no? Dos. Oi que és sorprenent? Quants som en total? Som 2, 4, 6, 7, 9, 10, 12, 14. De fet, la probabilitat era bastant petita, però no petitíssima. Es pot calcular la probabilitat de que dues persones hagin nascut en dies diferents amb aquestes regles del càlcul de probabilitats. No sé si us en recordeu d'això, que la probabilitat de que passi una cosa i una altra, si són independents, diem, si la probabilitat d'una no condiciona o no afecta la probabilitat de l'altra, és el producte. I no sé si us en recordeu d'allò de casos favorables partit per casos possibles. Per la primera persona ha pogut néixer qualsevol dia de l'any, que són 365 sobre 365. Però perquè hagin nascut en dies diferents, a la segona només li queden 364 dies sobre 365, i per tant la probabilitat que dues persones hagin nascut en dies diferents és altíssima, dona això de 0,9973. De que tres hagin nascut en dies diferents, doncs per la primera no hi ha cap limitació, per la segona només li queden 364 dies favorables sobre els 365 possibles, i a l'altra només li queden 363, i això dona aquest valor. I quina és la probabilitat que 30 persones hagin nascut en dies diferents? Doncs ja està, la primera està clar, per la segona no sé què, i per la trentena hem de fer els números per veure fins on hem d'arribar, i seria 336 partit per 365, i això dona 0,2937. Només poden passar dues coses en un grup de 30, o que tots hagin nascut en dies diferents, o de com a mínim dos han nascut el mateix dia. Per tant, 1 menys aquesta probabilitat serà la probabilitat de que dos o més de dos hagin nascut el mateix dia. I això dona del 70%. És a dir, en un grup de 30 persones, una classe d'un col·legi, hi ha una probabilitat del 70% de que dos o més hagin nascut el mateix dia. Sense comptar els bessons, perquè ara amb això dels bessons és molt més fàcil. Però, de fet, ja es poden fer unes corbes, i això amb l'Excel, perquè són números que són una mica farragosos de calcular, de com varia la probabilitat de coincidència en funció del número de persones. Si tenim 40 o 50 persones, la probabilitat ja és del 80 o del 90%. Si tenim 23 persones, la probabilitat és del 50%. En 23 persones és del 50%. És alta, no? On hi ha 23 persones? En un camp de futbol. Perquè són 11-11 i l'àrbitre, no? Quantes més probabilitats, sí, clar. Sí. Però si hi ha poques persones, la probabilitat és més alta del que sembla. Ho vaig fer en la primera jornada de l'any 2010, vaig estar entretenint-me, i efectivament, dels 10 partits de Lliga, en 5 hi havia coincidències. Però ho he fet aquesta tarda, sobre l'últim... Aquesta setmana, no sé si sabeu que no hi ha hagut Lliga. I llavors ho volia fer sobre el d'aquesta setmana, però he fet sobre el de l'anterior. Però no estic... Jo crec que l'últim partit que va fer el Barça va ser contra el Betis, no? Sí? Els que veniu a aquestes xerrades no esteu al dia del futbol, Oi que sí? Jo crec que sí, I doncs he mirat en el Mundo Deportivo les alineacions del Betis i del Barça. Hi ha alguns que van ser substituïts, però he agafat com l'alineació inicial. I he estat mirant les dates de naixement de cada futbolista.
No és difícil, perquè en la pàgina web del Barça parla de la vida i miracles de cada jugador, i en la del Betis també. I l'àrbitre, he pensat, aquest àrbitre em complicarà les coses perquè diu González de González, i González n'hi ha molts per buscar, però ho he buscat, González de González, àrbitro, i pam, he trobat la seva data de naixement. No, doncs sí, en aquest també, el Messi, que va néixer el 24 de juny, doncs té el mateix cumpleaños, el mateix aniversari que un tal Nacho, que també va néixer el mateix dia, no del mateix any. I dintre del Betis hi ha dos, un que es diu Nono, no m'he equivocat, que va néixer el 30 de març, amb un altre Juan Carlos, que també va néixer el 30 de març. No és tan estrany, això. No sé si és curiós. I ja posats amb això dels futbolistes i les dates de naixement, vaig buscar. Aviam, perquè no sé si vosaltres heu sentit això de que sembla que els futbolistes que triomfen més aviat han nascut en la primera part de l'any. No sé si això ho heu sentit alguna vegada. Perquè les categories infantils, el punt de tall per canviar de categoria és l'1 de gener. És a dir, són nens que han nascut en determinat any. Llavors són alevins, infantils, juvenils, no sé què. Quan són petits, el fet d'haver nascut al gener o al desembre canvia molt les coses i els que han nascut al gener o al febrer són més grans que els que han nascut al novembre o al desembre i per tant destaquen més i són més bons. I juguen més i suposo que fan més gols i els que es dediquen a mirar quins jugadors són millors o pitjors doncs tendeixen a fixar-se més en aquests que han nascut en la primera part de l'any perquè destaquen més en les categories infantils, que és quan els nens es mira si són bons o no són bons. Aquesta és una teoria. I jo ho vaig buscar en el Google, i sí, ràpidament, moltes pàgines que toquen aquest tema. Aquí una, confirmado, los mejores futbolistas nacen en enero. I vaig mirar, i aquí busca. ¿Qué tienen en común Víctor Valdés, Xavi Hernández y David Silva? Los tres son campeones del mundo de fútbol de la selección española y los tres han nacido en el mes de enero. ¿Casualidad? No tanto. I aquí uns arguments. I també altres més científics o més seriosos que volen ser. Mes de nacimiento y éxito en el fútbol. Estudio del efecto relativo de la edad en el fútbol guipuzcoano. Y eso es una vista científica. Los niños nacidos más tarde dentro del año competicional sufren de menores posibilidades de promoción debido a su menor grado de madurez física, mental y emocional. I aquí el discurs del psicòleg sobre tot aquest assumpte. Això és veritat o no és veritat? Dades. Això, en estadística, les controvèrsies aquestes les resolem recollint dades i analitzant les dades. I aquí és fàcil. Uns estudiants van mirar tots els futbolistes de la temporada 2012-2013 de la Lliga Espanyola, en quina data van néixer. La data de naixement de tots els futbolistes. Són 20 clubs, això es fa en unes hores, no és un problema de... És qüestió d'anar a les pàgines web dels clubs i anar repassant els futbolistes i anar mirant en quina data han nascut, perquè això està posat en la fitxa de cada futbolista. Són de l'ordre de 483 futbolistes els que tenen fitxa en primera divisió i el 60%, dona números rodons, però així és com ha sortit, han nascut en els primers 6 mesos de l'any i el 40% en la segona part de l'any. Sí? Això són dades sense controvèrsia, perquè això és el que hi ha en les fitxes dels futbolistes. Aquesta diferència pot ser deguda a l'atzar o és una diferència d'això que en diem estadísticament significativa. Perquè aquí, moltes vegades, la cosa està en distingir el que és degut a l'atzar de lo que marca una diferència que no es pot atribuir a l'atzar, sinó s'ha d'atribuir a una altra raó. Si realment no hi hagués cap diferència entre néixer els 6 primers mesos i els 6 últims, tampoc hem d'esperar que surti 50% i 50%, perquè agafem taxistes, ara que parlàvem de taxistes. Dates de naixement dels taxistes, doncs segur que si agafem els 12.000 taxistes de Barcelona i mirem les dates de naixement, segur que no exactament el 50% han nascut els 6 primers mesos i l'altre 50% els altres. Això segur que no. Però la diferència és suficientment gran o no? Hi ha testos estadístics que serveixen per analitzar aquestes coses, però també ho podríem fer per simulació. I aquí el que
he fet en aquesta columna és posar uns o zeros amb una probabilitat del 50%. Aquí hi ha 483 files, seria una fila per cada jugador de futbol. Aquí, això arriba fins a la 483. Aquí 84 perquè la primera són els títols. I aquí miro quants uns hi ha, seria com, perquè són números a l'atzar, i per tant aquest total seria quants del total dels 483 han nascut en la primera part de l'any. Això en el cas de que les probabilitats fossin 50% i 50%, perquè jo aquí he posat zeros i uns en probabilitat del 50% cada una. I per tant això seria simular una situació en la que realment les probabilitats són 50 i 50. Llavors, la primera vegada que ho he fet ha sortit 238 i la proporció és del 49%, que això es calcula fàcil, i ho puc fer també, aquí posaré un 1, per fer-ho, i aquí tinc aquesta, per acumular i veure la gràfica. De fet, aquí no cal ni fer F4, sinó que amb F9 es recalculen els números aleatoris, no sé si sabeu això, és només una cosa de l'Excel, i aquí vaig fent F9. De fet, aquí puc tenir F9 apretat i va sortint, està simulant valors, ja porta 130 o 140, va molt més ràpid perquè aquí no fa, els càlculs són senzills, ja porto 300 i pico, no ha sortit cap 60. No, el 60 és una proporció que a l'atzar no es dona. Els valors que es donen a l'atzar són, home, podria sortir, aquí ha sortit 57, no sé què, però 40 o 60 sobre 400 i pico, no. La probabilitat és petitíssima. Per tant, no pot ser una diferència atribuïda a l'atzar, sinó que s'ha de pensar que sí que hi ha alguna causa que provoca aquesta desproporció, aquesta diferència de proporcions tan gran. De fet, es pot calcular quina és la probabilitat de que si la proporció fos realment 50-50 tinguéssim un desequilibri tan gran. Doncs la probabilitat és de l'ordre de 6 per milió. És una probabilitat molt petita. Per tant, el més raonable és pensar que no és atzar, sinó que hi ha alguna causa. És veritat que els millors futbolistes nacen en enero? No, això no és veritat, perquè amb les dades que tenim, el mes en què ha nascut més gent és el mes de maig. El gener també, però 55, aquí 54. Aquí les diferències no són estadísticament significatives, però és que no és ni el que té més, sinó que... Això són les dades de la temporada 2012-2013, segurament la 2013-2014 seran diferents. Clar, també podria passar una altra cosa, i és que sabeu que no tots els mesos neix la mateixa gent, no? No sé quin mes... Bueno, potser la població en general ja neix més gent en els primers 6 mesos que en els últims 6. I els futbolistes el que estan fent és reproduint una cosa que passa no només als futbolistes, sinó a tothom. És veritat o no? Mirem les dades. Pàgina web de l'INE. Naixement de persones per mes. No, en la població en general no es dona aquest desequilibri. De fet, en l'any 2012, que és un any fàcil de mirar, ha nascut més gent en els segons últims 6 mesos que en els primers 6 mesos. Per tant, no. Això és una cosa específica dels futbolistes. Aquí. Bueno, i 5 minuts perquè parlaré de loteria, perquè sembla que s'ha de parlar una mica de loteria també ara que de cara al Nadal. Això és el resultat de la loteria primer dia d'un dia que ho vaig estar mirant i aquesta era la combinació guanyadora, no sé si vosaltres mireu. I hi ha una pàgina web que t'informa i tu pots mirar la combinació guanyadora en l'ordre de més petit a més gran, que és el més fàcil de comprovar si tu tens algun número encertat o no, o també ho pots mirar en l'ordre en el que ha sortit. Hi ha un lloc que si fas clic passes de l'ordre creixent a l'ordre en el que ha sortit. Quina és la probabilitat que surti un determinat ordre? Per la primera bola hi ha 49 possibilitats, no? Perquè hi ha en total 49 boles en el bombo, no sé si sabeu. Per la segona 48, 47, tal. Aquest és un número molt gran. Però les ordenacions no afecten, és a dir, és igual que surti el 10 i el 21 que el 21 i el 10. Llavors, hem de dividir per el número d'ordenacions que es poden fer.
l'ordre no importa, llavors han de dividir, perquè es divideix per 6 factorial, que això la gent que ha estudiat combinatòria, ningú se'n recorda d'això, eh? Això és combinatori. Sí, però no. Això es diu permutacions. Això els estudiants ho estudien el dia abans de l'examen i després ja s'oblida. Les permutacions és un cas particular dels càlculs de combinatòria, sí. I això dona 14 milions, que és un número que a la gent potser li sona. 14 milions és el número de possibilitats de treure 6 números d'un bombo en el que hi ha 49. Per tant, la probabilitat que un li toqui el primer premi és de 1 entre 14 milions. És una probabilitat petita, ja ho sabíem. Però la permutació no té que haver tants elements com grups que poden... Les permutacions són de quantes maneres es poden ordenar. Tants elements com maneres d'ordenar-se, no? Sí, crec que sí. Sí, Sí, tants elements com maneres d'ordenar-se. Sí, de quantes maneres podem col·locar 5 llibres en una estanteria? Doncs hi ha permutacions de 5. 14 milions són el número de combinacions possibles i, per tant, com que només hi ha una que sigui el premi, doncs és una entre 14 milions la probabilitat de tenir-lo. Això es va començar en la loteria primitiva el 17 d'octubre del 85 i s'han fet, això ho vaig fer fa unes setmanes, 2.627 sortejos. Posem que ara s'han fet 30 o 31. Però aquest és l'ordre de magnitud dels sortejos que s'han fet. Què dirien? Que la probabilitat de que hagi sortit 2 vegades la mateixa combinació guanyadora és alta o és baixa? Baixa, no? Perquè són 14 milions de possibilitats. 14 milions de possibilitats. I sí que s'ha repetit el sorteig 2.700 vegades, però 2.700 sobre 14.000, no, 2.700 sobre 14 milions és un número petitíssim. Per tant, la probabilitat ha de ser molt petita. Molt petita? No és tan petita. De fet, aquest problema és similar al problema dels aniversaris. És com si tinguéssim un any de 14 milions de dies i un grup de 2.627 persones, o 2.700 persones. És exactament el mateix problema. Cada sorteig està associat a un resultat d'aquests 14 milions. És com que cada persona està associada a una data de naixement. Llavors, les fórmules que hem deduït per calcular la probabilitat de coincidència en els aniversaris, que les hem vist i que no eren complicades, les podem aplicar a resoldre aquest problema. Fa falta l'Excel perquè són números grans. La probabilitat és de l'ordre del 22%. No és petita, no és petita. I ara la gran pregunta, ha sortit alguna vegada una combinació repetida? Aquest senyor diu que sí, perquè diu, si no hagués sortit no ho diria. Doncs té raó, ha sortit. El 22 d'agost del 2002 va sortir aquesta combinació i el 10 de desembre del 2009 va sortir la mateixa. Que curiós, no? Però és que la probabilitat no és tan petita. Jo ho vaig buscar perquè jo sabia que la probabilitat no era petita. El més probable era que no hi hagués hagut cap coincidència, però vaig tenir sort i sí la vaig trobar. Si la probabilitat hagués estat de l'1 per milió no l'hagués buscat. Per què? Però un 20% ja no és tan petita. I a la fórmula de l'aniversari que restaves un menys, i que restaries 2.000 i pico menys... No, continuar restant un menys, però els números substituiria 365 per 14 milions i arribaria fins al 2.000 no sé quan, com si tingués 2.000 i pico persones. Resum, és possible estimar magnituds que semblen impossibles de saber, com els peixos que hi ha en un llac. Hem vist una fórmula senzilla, hi ha fórmules més complicades, els biòlegs saben fer-ho molt bé, i això ho fan amb molta precisió, sense buidar el llac i sense fer regles de 3 que no serveixen. Estimar aquestes magnituds pot ser molt fàcil i precís quan la població està numerada, per exemple, en el cas dels taxis, que hem vist que aquí sí que ho encertàvem molt bé, el 75% de les vegades més o menys 500 i em sembla que més del 90% de les vegades més o menys 1.000. No és difícil fer-se una idea de la qualitat de l'estimació que fem fent servir l'Excel, perquè interessa tenir una idea de quina qualitat té l'estimador que estem donant, amb l'Excel es pot simular. Quan ens preguntem, és cert que no sé què? Doncs
el que hem de fer és mirar les dades i analitzar-les. L'estadística és com la disciplina que es dedica a això, a recollir dades i analitzar-les, per respondre a preguntes que ens plantegem. Problemes que semblen molt diferents es poden resoldre de la mateixa manera, com els aniversaris i això de la loteria primitiva. Per tant, si tens les idees clares i saps les regles que has d'aplicar, moltes vegades poden aplicar problemes que semblen molt diferents es resolen igual. I es descobreixen coses interessants calculant probabilitats. No? Hem vist alguna. Pues res més, moltes gràcies.